m'ho faig quasi tot sola jo. I jo preferisc estar més liada tots els dies que no, que un dia te vagis molta cosa i l'altre dia no res. Però te toca fer tot, pastar i despatxar i... Sí, m'ajuda el xic, però un rato. Després ell se'n va a la seva feina, que així per viure dos persones, no. Perquè si d'hivern quant de temps sou? Pues, quasi hivern i estiu, perquè el que és l'estiu sol és el mes d'agost, així. Així, 130 persones encara no estem. En tot el poble. Molt poqueta gent. Si de vacacions no saps el que són? No. Jo tinc 64 anys i encara no sé el que és un dia de vacacions. N'hi ha que diuen que després de les vacacions que diu que se deprimixen, que tots t'agarra depressió, i pues no cal començar a fer-les i això no sabrem el que. Sí, però sí. I això, pues n'hi ha faena al mes d'agost, que entonces n'hi ha molta gent, però fora el mes d'agost, fent-te compte que sempre igual. Jo sí que tinc sort que la majoria de la gent els ha agradat este pai i si n'hi ha algú que passe, pues venen a comprar, però passera també n'hi ha poca. Antes, quan anaven a Cintorre, passaven per així, però ara passen per l'altra carretera i ja no... Fent-te compte que els que venen així és que tenen alguna faena al poble. Però este poble has de vindre així a posta pa, però passera ja no n'hi ha, si no és que algú vulgui passar per així per alguna cosa. Antes se passava per així perquè no estava la carretera de la Canà, però després que m'ha fet la carretera i baix es va molt millor que la carretera aquesta. I sí, pues pot passar algú, però no és allò de dir de passera, no. No, ha de ser algú que ve posta. Bueno, el poble va fent perquè han d'així fora, que el que és faena d'ací, si no és algun granjero o... pues no hi ha faena, han d'així fora tots. Els joves perquè estudien, uns van a Vilafranca, els altres se'n van a València o a Castelló, i l'altra gent, doncs això, uns perquè tenen ganaderia, els altres perquè tenen granges, doncs això estarà salvant fent la gent i si fora a treballar, que d'ací no hi ha res per fer. Perquè així, en tant que jo l'any que ve ja me faig l'edat de jubilar-me, igual fornia no n'hi ha. Cada dia menys gent i no tens ajudes per allò de dir per poder tirar avant. Perquè el meu fill mateix, doncs què? Pues no se ficarà de panader perquè ja veu que és o no hi ha vida per tot. No ajuden prou, haurien d'ajudar una miqueta als pobles. En vez de ficar-nos impostos com diguem, paguem igual com a Castelló una panaderia, t'haurien d'ajudar. En vez de tindre que pagar, no, donar-nos alguna cosa perquè la cosa anarà aguantant-se. I ara no s'aguantarà res. La tenda en passar la xica que porta, doncs se tancarà perquè no hi ha vida per la gent que hi ha. La panaderia és el mateix. I això, una persona sola és difícil de portar-te-ho, perquè és forn de llenya, encara és més difícil que els altres forns. Perquè t'has de portar la llenya, has de carregar la llenya i és més difícil d'acertar la temperatura que necessita el forn. Doncs eixe forn el que volen la gent, forn de llenya, perquè els agrada més el pa. Però no, jo crec que en tant que jo, difícil d'agarrar-ho de ningú més. I un poble sense tenda, sense forn, no val per res. Que n'hi haguera faena, solo que n'hi haguera faena per aguantar la gent, ja és molt, però claro, quina faena. Jo soc Fina d'ell, la tendera del poble actualment, fa 2 anys que la vaig obrir, ha fet ara 2 anys.
Primer era la tavernera, però era una vida massa obligada i ho vaig deixar estar i perquè el poble no s'acabe de morir vaig pensar en muntar la tenda, ja que l'anterior s'havia jubilat. I així estic, fent una miqueta de vida al poble, perquè ja si se mor la tenda ja cada dia se moren més coses i acabarem, tota la gent del poble hem d'apoyar perquè no s'acabe de morir. Això és quasi que és un servei de tot un poquet, perquè clar, és complicat tindre de tot. Perquè, clar, la carnisseria ve una vegada a la setmana, després intento tindre coses congelades per si algú fa molta falta algo, però tots els dies, clar, és impossible tindre perquè a més la gent ja sap i ja solo ve el fin de setmana a comprar carn. I el resto de les coses és molt problemàtic per la caducitat, clar, perquè intento tindre de tot perquè la gent estigui contenta, però ahí caduquen moltes coses. I entonces és una mica complicat, sí. Perquè si no és que tenen que anar a Vilafranca. En Vilafranca, van a Vilafranca. Però bueno, la gent que no pot eixir és que, a veure, té que vindre sí obligat, sí o sí. I entonces pues sí que es porto cosetes i així aguantem. Que fas també servei a domicili, també? Sí, si se necessita, sí, ho dic a la gent. Vols que t'ho porto a casa? De moment no volen vindre i ells veuen el que hi ha, però si necessiten, sí. La majoria va de 80 anys, qui més i qui menys té 80 anys. Sí. De gent jove n'hi ha poca. Encara tenim l'escola, menys mal, però és que cada dia n'hi haurà menys. I és difícil, sí, perquè la gent major, els joves si no porten faena no podran estar al poble. I s'ha d'intentar fer alguna cosa pels que estan, que no se'n vagin, perquè si no. I la gent major, alguna cosa que pugui anar bé per la gent major perquè pugui estar així al poble, una miqueta de faena a la gent del poble, comprant el poble i tot ja seria tot una roda més. Pues jo penso que centres per la gent major que no isquera del poble, però que ajudaren molt ahir, perquè ahir ho fiquen molt complicat, que hi havia un seu metge, una miqueta que el govern ajudara a fer un centre per poder estar la gent del poble, poder treballar hi unes certes persones del poble i que no isqueren d'ací, perquè és que ara se mor uno, l'altre se l'emporten. Jo des que vaig obrir, que fa 2 anys, d'un any a l'altre una diferència tremenda. Si això va així, és que en 2 anys no quedarem ningú. Si aquesta gent pogués estar al centre, aquesta altra persona companyera no se l'emportarien. I ahir ho fiquen molt complicat, molt. Cada dia més i no poden fer res per aquesta gent. O ficar faena, fer faena, portar algun tipus de faena perquè vinguera gent a treballar. Hola, soy María Isabel Tena, soy de Castellfort y tengo una explotació ganadera de cebo de terneros xicoteta, així al poble. D'això vivim la família, però bueno, solo d'això no se podria viure. Ricardo és la meva parella i té una altra faena i entre els dos fem la família per viure així, justet, però vivim així. És poca gent, els servicis que tenim al poble els tenim tots i estem molt bé, però cada dia en són menys i cada dia si no se canvia cada dia va pitjor, molt pitjor. Nosaltres, per sort, som els 2 del poble i hem pogut ficar-nos així, no vol dir això que puguem seguir així sempre. Les coses poden canviar perquè la faena està com està, el que és la ganaderia està fatal. Així apreten molt a la gent, per obrir una explotació la faena és d'algú, en 2 o 3 anys per donar-te els papers, per donar-te llicències, vull dir, és molt complicat. I la gent que n'ha tingut dels seus pares o de que han viscut sempre així, també per agarrar-ho tenen molt complicat perquè la gent se fa còmoda i és molt més bonic tindre un jornal, les 8 hores o a ta casa. Tu quan tens una ganaderia els animalets no paren mai,
tens tots els dies que estar, ni tens vacacions, ni tens res. Entonces quasi se fa més perquè t'agradi, perquè vols estar així, que per lo que te deixen i res. És que cada dia en són menys. Quasi que havíem de tindre un carnet, com us diré, menys de 200 habitants. Això estem salvant-ho quasi, perquè és que nosaltres així encara aguantem, però el que se veu vindre no és bo. Ara tenim tot el que se pot tindre. Nosaltres al poble no ens va faltar res. Vull dir, vius al poble, no tens comoditats extres, però tenim tenda, tenim farmàcia, tenim bar, tenim les escoles que són una meravella. Els xiquets així a escola és que és com si tingueres mestres privats. Estem molt bé. La gent no sé per què no se vol quedar un poc més. Suposo que és per la feina. La gent va instal·lar-se en que tindre feina i si vas a comprar-te una casa a un poble o a una ciutat has de tindre el que fa falta. Treball i estabilitat, perquè si no, en contrats de 6 mesos no pots estabilitzar-te a un poble. Ha de ser algo més consistent. Penso que té que ser per això, perquè el que al poble faltamos ara no ens falta res. I és dur viure al poble, però se viu molt bé. A l'hivern fa fred, a l'estiu fa molt bona hora i s'està molt bé, per això entonces pugen tots els de fora, però a l'hivern és dur. Però està tot adequat, les cases estan adequades, els puestos tenim adequats, nosaltres estem acostumbrats. A tot s'acostumbra uno. Quants xiquets tens en l'escola? 11. A Castellfort hi ha 11 xiquets des de que entra a l'escola, des de 3 anys, hasta que se'n van a Vilafranca als 12. Als 12 s'han d'anar a Vilafranca. I ja veieu, hi ha xiquets xicotets... Aquest és el problema, que ara ja no hi ha xiquets, hi ha una altra família que sí que té, però ha decidit pujar a Vilafranca, vull dir, això cada un fa el que vol. El problema és això, que a partir d'ahir ja no se veu un futur, i els xiquets són el futur. L'escola ara de moment sí que aguanta, però clar, si va baixant els xiquets també te lleven totes les facilitats, tots els mestres també es redueixen, tot se redueix. Així al poble hi ha hagut brigades de Generalitat o d'això que se n'anaven a treballar a València, se n'anaven a treballar a Castelló i les van llevar per ficar-les més avall. Si volen aguantar els pobles, les brigades per lo menos o alguna cosa per treballar n'hi ha que tindre. Perquè alguns sí que han trobat, però n'hi ha que no han trobat i estan perquè la dona treballa a la Marie Claire o al poble, llevat el que és la ganaderia i això, és que hi ha molt poca cosa de faena, no hi ha molta faena, no pots fer res i la ganaderia tots sabem el que és que has estat tots els dies ahí i no te compensa perquè si no fos per les ajudes no podries ni viure i ara molt just, no deixa. La Marie Claire també ha patit vull dir, l'ERES i tot això ha baixat molt la Marie Claire, però bueno, els que treballen ens falta el fa perquè si no, és que així no, què fas? No tenim altra opció. Els homes potser l'obra a un poble al costat, però les dones què? També te'n vas a treballar al costat, el que passa és que clar, si tens els xiquets i d'això avui en dia si no treballes els dos és molt complicat. Ara ja arriba la fibra i sí, també seria una possibilitat, vull dir, de poder treballar a casa en ordenadors i el que sigui. Si t'has de desplaçar, nosaltres ens desplacem, has de baixar els metges a Castelló, baixes, agarres el cotxe. A Vilafranca, les extraescolars dels xiquets, agarres el cotxe i vas. No passa res, vull dir, potser arribem nosaltres antes a Vilafranca que qualsevol a la plana d'una punta de Castelló a l'altra. No és que mos costi ni... Ho fas, perquè estàs així, saps que si vols estar a tot, t'has de manejar. No sé, si te ho busques, pots viure bé. Antes se vivia de lo que és el camp, ara si ja ho heu vist està tot tern. Tenim les parells de pedra en sec que són una passada i mos caurà tot perquè ja no se manté. Així no pots competir, no pots ficar, no sé, blat o coses d'estes. Quan tens bancals que ho fan a lo enorme, així no pots competir de cap manera. Entonces aigua tampoc no hi ha, per això. A veure, el primer és ganes de, per almenys que no se'n vagi la gent que hi ha, és donar-los treball o possibilitat als que ja estem al poble, perquè aquesta gent no se'n tingui que anar. I després intentar d'alguna manera tindre feina estable per poder vindre algú de fora. A lo millor sí que vindria gent de fora,
però si no hi ha una faena estable i una inversió, diguem, en viviendes i coses per poder-se quedar, és que no ho sé, és molt complicat. Els ajuntaments fan tot el que poden, és que més no poden fer tampoc. Les subvencions sí que s'intenten exprimir tot, però clar, a subvencions de mig any i això, una persona no te s'estabilitzarà un poble. Ha de ser algo més seriós. Està clar que si ha sigut al cantó de Sant Pere on estem ara, hi haguera una fàbrica, doncs tot aniria molt millor. També estan els molins, que ens van prometre que hi hauria gent i que portarien... No hi ha ningú de Castellfort que treballi als eòlics, ningú. El parc de bombers, que està a baix, que en treballen 12 o 13, hi ha 3 famílies que viuen a Castellfort de lo que és els bomberos. No sé com se pot arreglar, jo no, ja no arribo a això, els polítics que són els que cobren que se mereixen, que vegin a veure com ho poden solucionar. Soc Javi García. Bueno, jo he viscut tota la vida, fins als 39 anys, a Castellfort. Jo vaig tindre que anar-me'n de Castellfort perquè, clar, la meva dona no tenia, la meva exdona ja no tenia estabilitat laboral a Castellfort, va tindre que buscar-se la vida i la va trobar a Castelló. I, claro, jo, per apropar-me més a la meva filla, vaig tindre que anar-me'n a Cabanes. Si la meva exdona s'hagués pogut quedar a treballar a Castellfort, jo no me n'haguera anat de Castellfort, ni jo, ni la meva ex, ni la meva filla. El problema és que Castellfort tens que anar a propòsit i Castellfort de la capital està a 1 hora i quart. Entonces la comunicació no és bona. I bueno, per aquestes raons me'n vaig anar, si no encara estaria vivint a Castellfort. La dinàmica, bueno, quan jo tenia 12 anys que estava estudiant al Col·legi de Castellfort, érem 37 alumnes i ara ne queden 12, vull dir, la dinàmica està clara, la despoblació és inevitable, se pot diguem retrasar, però està clar que el poble, si no se prenen medides, el poble Castellfort acabarà deshabitat, com molts pobles de la comarca.